Hola, jo sóc el Nando. Hola, jo sóc el Leo. Hola, jo sóc el Víctor. Hola, jo sóc la Michelle i tinc 8 anys. Jo sóc la Mila i tinc 5 anys. Hola, jo sóc la Ilu. Hola, jo sóc en Rubén. Arquitectura medieval, molins d'oli, productes típics artesans per llapar-se els dits i construccions de pedra seca. Som-hi! Comencem la visita a Torrebesses. La pedra seca és un tipus de construcció tradicional, camperola, feta en pedra, que es basa en que no té cap tipus d'argamassa per enganxar les pedres. L'habilitat del constructor, del pagès, fa que aquestes estructures s'aguantin perfectament. A damunt s'hi plantaven vegetació, com per exemple lliris blaus. Imagineu-vos tots els lliris blaus florits, quina impressió devia donar aquesta cabana al mig entre oliveres. Plantaven els lliris blaus i com quedaria la casa. Imagina els lliris blaus, tenia que ser impressionant, això.